Programar un petit robot perquè faci diferents tipus de moviments ha estat l'activitat que un grup reduït d'infants ha dut a terme en un taller educatiu organitzat el 18 de novembre al Centre Cívic Sant Salvador a Tarragona. Amb el títol Experimenteu amb robots, es tracta d'una iniciativa organitzada per la Universitat Rovira i Virgili amb motiu de la 22a Setmana de la Ciència. A les comarques de Tarragona, per la Setmana de la Ciència, s'organitzen més o menys unes 40 activitats de tot tipus, la majoria de les quals, unes 30, s'organitzen des de la Universitat Rovira i Virgili. Unes activitats es fan dins de la pròpia universitat, es fan tallers científics. Una altra part de les activitats, més específiques de la Setmana de la Ciència, es fan al carrer. Llavors tenim des de rutes científiques fins a tallers com aquests que esteu veient avui. La universitat té el que es diu el campus extens, amb l'objectiu de portar la ciència ja sigui als barris de Tarragona o ja sigui a tots els municipis del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Així com durant tot l'any s'organitzen activitats i tallers científics més adreçats al que poden ser futurs alumnes de la universitat, durant la Setmana de la Ciència el que s'intenta és arribar a un sector de la població que normalment no té accés a aquestes activitats, des de nens de 4 o 5 anys fins a persones grans que estan interessats per les activitats de la Setmana de la Ciència. Llavors, per nosaltres aquesta setmana és una oportunitat de fer arribar la ciència i la tecnologia a sectors de la població i a llocs on habitualment no s'organitzen actes d'aquests tipus. El taller que feien els nens era treballar amb un robot que té rodes, només amb un sol sensor. És una activitat pensada per nens petitons, fins a 16 anys com a molt. Els pares al principi es pensen que han de fer molta feina i al final els nens van sols. Aquests tipus de tallers, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria els fa en diversos formats, tallers de robòtica, d'internet de les coses, de programació, pàgines web. Girar, anar en línia recta, seguir la ratlla d'un circuit al terra o aturar-se en detectar aquesta són algunes de les principals instruccions que els joves participants han après a donar als robots. Alguns dels diversos moviments, fins i tot, s'han programat perquè semblés que aquests aparells actuen de manera coordinada. M'agrada bastant això de robòtica i és el primer cop que vinc i faig coses així. A l'escola vaig fer robòtica, me va agradar molt. Ha sigut molt guai. L'any passat ho vaig fer robòtica i m'agrada tant fer legos i robots que he vingut aquí. Vaig començar robòtica quart al meu col·legi i vaig estar fent-ho fins a 5è. M'agrada la programació i el muntatge de legos. Fent servir una aplicació informàtica específica és com aquests aprenents de robòtica han pogut programar adequadament les petites màquines.